Ei, Anna, que m'han dit que et cases. Felicitats. Gràcies. M'agafes enmig d'aquest embolic de papers perquè vinc de l'advocada. Em deixo aconsellar perquè no em torni a passar com en el meu primer matrimoni. Ja, i ben fet que fas, eh? Pel més que t'assessorin ara, que no pas tenir problemes després. En molts moments de la vida necessitem un professional de l'advocacia. És un consell de l'Il·lustre Col·legi de l'Advocacia de Barcelona.